en el moment en el que estem decidint si tenim dret o no, si podem començar o no el procés pel dret a decidir. No estem discutint si és per un estat propi perquè es federi amb l'estat espanyol o és per a una altra opció. I per tant, aquesta és la primera resposta. Per nosaltres, l'opció de federar-se amb Espanya continua sent una opció i ha d'estar possible en el marc del procés que engeguem. És evident. Aquesta no pot ser excusa per dir que no t'impliques en un procés com el que estem engegant. Per tant, sí, podem parlar. Però sempre els hi hem dit també, als socialistes especialment, que la nostra defensa del federalisme avui passa per la defensa d'un estat propi, que pugui decidir lliurement que es vol federar amb Espanya i que, per tant, tingui la capacitat, no?, d'aquesta negociació. I això implica no només el federalisme de l'acord, que és el que hem viscut en els darrers anys, sinó probablement avui implica un pols amb l'Estat. I ens sembla que és precisament aquest procés de la consulta el que marca aquest pols. Jo vull pensar que quan el Partit Socialista planteja les dificultats entorn a com està plantejada la sobirania en la declaració o la necessitat de que el procés sigui legal, no és una falta de voluntat, és l'expressió de les dificultats que tenen tal com veuen el text. I per tant, per això hem estat treballant perquè aquestes dificultats es rebaixin amb uns límits, òbviament.